democràtic s'aconseguirà una situació d'encaix. Aquesta era la primera qüestió i aquesta és la que ja està salvada. Quan dic salvada vull dir que ja ara no és possible cap mena d'intervenció de cop d'estat, de dictadura, de cop d'estat militar o... Aquí pot ser que depèn de la diferència d'edat, les persones més grans, això ho vegin normal parlar d'això, i els més joves pensin que estem parlant d'una cosa estratosfèrica, però és que això ha estat així fins fa 25 anys. De fet, l'últim cop d'estat que es va produir a l'estat espanyol va ser l'any 81, això estem parlant de fa 28 anys. És a dir, això és el que s'ha acabat, perquè ja l'opció que es van fer en el seu moment, per una banda pel canvi de mentalitat que s'ha produït a Espanya. De fet, l'any passat, va passar aquí bastant desapercebut, l'any passat al Mundo va fer tota una sèrie durant el juliol, agost, i concretament aquesta va sortir el mes d'agost, una sèrie de 30 anys de democràcia en què hemos equivocado, en què nos hemos acertado i tal. Un dels capítols era sobre les autonomies, en la qual evidentment nos hemos equivocado porque esto no tenía que haberse hecho nunca, tal. Y una de les preguntes que feia als lectors del Mundo era ¿apoyaría una intervención militar para evitar la independencia de Cataluña y Euskadi? I en els lectors del Mundo el 36-38% va respondre que sí. El per sobre del 60% va respondre que no. Això és la primera cosa. La mentalitat en aquest sentit ha canviat. Però sobretot ha canviat la qüestió que lliga amb el segon obstacle, els interessos. I és que l'opció de... ja s'ha vist de sobre, ja tenen apamat que no pot haver una situació, diguem-ne, de democràcia i participació internacional fluida per part d'un estat espanyol admès com a normal pels altres si al mateix temps tens una situació de repressió a Catalunya. És inviable tenir les dues coses simultàniament. Com va passar amb Primo de Rivera, com va passar amb Franco. I per tant, que en el cas, aquella opció, la d'acabar i liquidar les pretensions catalanes i les basques, suposa optar per una cosa, suposa optar per un estat pària, per un estat arraconat, per la pobresa, per l'estancament econòmic, per l'aïllament internacional, el que va ser tot el període de la dictadura de Franco. I aquest és un preu massa alt, aquest preu ja no el poden pagar. I no el poden pagar perquè ja sí que efectivament l'estat espanyol està integrat en els circuits internacionals, en la globalització, en els fluxos econòmics internacionals, i això fa que no càpiga una regressió d'aquesta mena, perquè el preu per a ells és massa alt. Pensem que les grans empreses espanyoles, les que s'han fet com a conseqüència de la privatització de serveis públics, mantenint un semimonopoli, o la gran banca, asseguradores, etc., allò que ha crescut al voltant de l'Estat, els seus accionistes majoritaris són fons de pensions americans i alemanys, sobretot americans. És a dir, inversions estables, cotitzen a la borsa de Nova York, cotitzen a la borsa de Chicago, etc. I, per tant, que qualsevol inestabilitat d'aquesta mena suposaria l'expulsió, suposaria la pèrdua d'aquestes posicions econòmiques. De fet, aquí va passar en certa manera desapercebut un episodi, jo crec, molt significatiu, i és que quan, si recorden vostès, quan estava fent-se l'Estatut, quan estava ja aprovat al Parlament i en la tramitació en les Corts Espanyoles, quan es va fer la Pasqua Militar, el que era en aquell moment el cap de l'Estat Major de l'Exèrcit va fer unes declaracions dient que si els polítics això no ho aturaven, ho aturaria l'Exèrcit a les hores del rei. Això, en el seu dia, els que estàvem a Madrid ja sabien, perquè aquestes coses són aquesta mena de safarejos de l'acord que de seguida se sap tot. I és que això no va ser un tema aïllat d'aquest monsenyor, sinó que era amb el suport total per part del Ministeri de Defensa i de la Moncloa. De fet, la de Defensa ja ho va publicar El País fa pocs mesos, enguany, manifestant això, que havia estat com a conseqüència d'una reunió del cap de la Junta de Jefes d'Estado Mayor, etc. I que el ministre tenia prèviament del discurs per escrit. De fet, era també de la Moncloa, era a efectes d'ensenyar el papu, per tant, a veure si els catalans llavors arrossaven una mica. El que va passar molt desapercebut és una cosa, és que durant aquells dies es van fer aquest discurs, la festa màxima que fa l'exèrcit espanyol, que per cert commemora la conquesta de Menorca, en el segle XVIII, i durant uns dies no va passar res. Durant uns dies la premsa més propera al PP va dir que molt bé, que ja era hora que tal i qual, la premsa més propera als socialistes deia home, que no pot ser, que els militars se l'estran per aquestes coses, i tot això, però no va passar res. 2 o 3 dies més tard, el cap de l'Estat Major va ser cridat al despatx del ministre i cessat el mateix moment. Cessat sense complir cap mena de procediment, ni sigui de pas. També va recórrer al Tribunal Suprem i el Tribunal Suprem al cap d'un temps no li va donar la raó, quan també ho entendré, un cert fonament tenia perquè el cessament es va produir sense cap mena de tramitació. La causa va ser un editorial del New York Times, que si volen vostès els poden trobar, perquè és molt fàcil, perquè el titular era Troglodites.
troglodites en anglès s'escriu amb Y i per tant és fàcil d'entrar al cercador del New York Times, però no crec que n'hi hagi gaires editorials. Llavors aquest editorial del New York Times el que feia era dir, pensaven que l'estat espanyol era estable, democràtic, integrat en Europa, normal, tal, modernitzat, aquestes coses, doncs ara veiem que no, que això de que hi hagi militars que amenacen, que determinades decisions polítiques estan sotmesos a que ells poden fer un cop d'estat militar, doncs torna a Espanya de sempre. Això vol dir, en conseqüència, que no estem parlant d'un estat democràtic, sinó d'un estat que està sotmès a tutela militar i per tant això és incompatible amb formar part, fica el resum, amb formar part, diguem-ne, dels estats democràtics consolidats del món. Immediatament va venir el cessament del cap de l'estat major de l'exèrcit. És a dir, el cap de l'estat major de l'exèrcit espanyol no resisteix un editorial del New York Times. Aquesta és la lliçó. No la resisteix. Perquè quin seria el següent pas? En el cas que això no s'hagués produït, llavors ja vendria una segona part, clar. Tu com a fons de pensions pots invertir només en inversions estables i absolutament fiables per als accionistes. Si és un fons de risc, si parlant ara dels americans, pots invertir a Birmània, a Bielorússia, a l'Afganistan, a Iraq, als llocs més inestables del món, justament perquè el que estan buscant és un ràpid benefici. Això és un fons de risc. Quan són fons de pensions, no, és tot el contrari. I per tant, d'aquests fons de pensions, impossible que puguin ser-hi com a accionistes de Telefònica, del Banc de Santander, o del Banc de Vizcaya, o de determinades asseguradores o empreses d'aquesta mena, si estàs en un estat semiautoritari o un estat en el qual es percep com que els militars són els que manen, els que poden fer cops d'estat. Llavors aquesta és la primera qüestió. És a dir, i ara ja no existeixen obstacles en aquest sentit. Ho hem vist ara i ho veurem també les properes setmanes. Per molt que l'estat espanyol estigui en contra, per molt que es posi amb tots els aparells de l'estat en contra, per molt que faci servir tots els mecanismes, el cas és que no pot impedir una consulta com la que s'ha fet a ells. No pot fer-ho. I el màxim que pot enviar és als falangistes. Ja no pot enviar la Guàrdia Civil, cosa que el vostre avi, en fi, l'habitual, per les catalanistes era una relació molt sovintejada amb la Guàrdia Civil, entrant i sortint de la presó. Ja no pot enviar la Guàrdia Civil, ja no pot enviar l'exèrcit. Màxim pot enviar falangistes. Per tant, la primera és aquesta, l'esquerda és aquesta, l'esquerda és la democràcia. L'esquerda és que si la majoria vota en el sentit de la independència de Catalunya, la independència de Catalunya no és aturable. Perquè l'única forma d'aturar-la és per via autoritària militar, cosa que ara resulta impossible. I aquesta també, esquerra o esberla, és justament la que permet fer aquestes coses. És a dir, aquí ara ells han tingut la visió de fer-ho d'una manera determinada en la qual no es pot evitar, no es pot impedir i per altra banda pots fer, i això pot ser que al final parlem una mica de detall, pots fer, malgrat que no tens cap mena de suport, no hi ha suport, l'hostilitat absoluta per part del govern espanyol, per part del govern català i simplement carinyo, per dir així, per part de l'Ajuntament, perquè com a tal Ajuntament d'Administració Pública no pot actuar, o sigui, no comptes amb el cens electoral, no comptes amb el padró, no comptes amb cosa d'aquestes, no comptes amb tot l'aparell administratiu necessari per fer unes eleccions. Malgrat tot això, es poden organitzar unes eleccions fiables en les quals hi ha un resultat fiable, al marge de l'administració de l'Estat, és a dir, construint ja un Estat català, que és el que s'ha fet i el que estem fent amb aquest sistema d'administració electoral. Construir una administració electoral des de fora de les administracions i per tant fent ja l'embrió d'un Estat propi per Catalunya. El segon obstacle era aquell que té relació justament també amb aquestes qüestions econòmiques. El segon obstacle era la dependència econòmica, al capdavall. Pensem que, si miren, per exemple, el catalanisme, el llibre del Mirall, que és de 1876-77, per ahir, el Mirall, precisament allà, el que va fent és enumerant tota una sèrie de raons, arguments, sobre per què a Catalunya li interessa tenir un estat propi, independent. Els referents són justament en aquell llibre Polònia, Irlanda, etc., els que en aquells moments no el tenien. Noruega, Finlàndia, però arriba a la conclusió de dir però no és possible. I no és possible perquè Catalunya ha fet, en resum, la revolució industrial, genera una productivitat, una producció de béns i de serveis molt superior a la que pot consumir el seu propi mercat, necessita, per tant, un mercat d'exportació i aquest mercat on col·locar els seus productes, aquest mercat és el mercat espanyol. Per tant, en un cas d'independència, això suposaria la pèrdua del mercat espanyol i això suposaria una situació de crisi, etcètera, que la faria inviable. Per tant, anem per la via del que ha anat sempre el catalanisme en el segle XX, ja des del segle XIX, de transformem Espanya, fem que sigui un estat democràtic, fem que sigui un estat liberal i tinguem autogovern dins de l'estat espanyol, amb major o menor grau, amb incidència en el govern central.
Per tant, allò que el president Pujol li va donar el nom de peix al cove, però que és